Hola, sóc en Miquel Charneco, el director de l'Escola Joaquim Ruyra de l'Hospitalet de Llobregat i avui us explicaré com treballem en grups interactius. Una de les actuacions educatives d'èxit de les comunitats d'aprenentatge són els grups interactius. El que fem en grups interactius és que amb l'ajuda de diferents persones que poden ser famílies, voluntaris del barri, qualsevol persona que vulgui col·laborar, treballem en 4 petits grups de manera col·laborativa en les diferents activitats que planifiquem. Les sessions de grups interactius acostumen a durar 2 hores i en aquestes 2 hores el que fem és 4 activitats que es fan alhora i cada 20 minuts el voluntari canvia de grup i el que fa és dinamitzar les interaccions entre iguals. Són els alumnes els que en col·laboració han de resoldre les diferents activitats que plantegem a l'aula. Les activitats que fem en grups interactius són molt intenses i ajuden a la millora dels resultats de tots i totes. En grups interactius no n'hi ha cap alumne que surti fora de l'aula a fer cap tipus d'activitat segregadora. Totes les activitats les fem dins de l'aula i és una activitat totalment inclusiva.